Més de 1.600 persones inscrites a Osona per participar en la mobilització de l'11 de setembre a Barcelona. Ignasi Terraza Trio i Luigi Grasso omplen la Masia del Montseny en el segon concert del Festival Marcos Redondo de Viladrau. Mia Ordeig parla a Canal Taronja, Osona i Moianès de la nova temporada del Club Patí Vic. Manlleu s'endinsa en la Festa Major amb Andreu Parareda de Pregoner, l'Esperat Serpent i un concert inèdit amb 4 manlleuencs. L'Assemblea Nacional Catalana d'Osona vol incentivar la participació d'osonencs i osonenques per la concentració de l'11 de setembre a Barcelona. Enguany es dibuixarà una creu gegant que s'estendrà entre els Jardinets de Gràcia fins a plaça Catalunya i des de Casa Nova fins al Passeig Sant Joan, tenint com epicentre la cruïlla del Passeig de Gràcia a Aragó. Com en anteriors edicions, l'Assemblea posa a disposició dels participants que ho desitgin autocars per desplaçar-se fins a Barcelona, tot i que gran part ho acabaran fent amb transport públic o transport particular. A hores d'ara, Osona compta amb prop de 1.700 places d'autocar ocupades, el que vindrien a ser més de 30 autocars, una xifra superior en comparació en anteriors edicions en aquestes dates. Sí, ara mateix a nivell nacional de tot Catalunya, amb dades d'avui, són 50.000 inscrits i es preveuen ja uns 1.000 autocars plens. A nivell d'Osona la xifra d'inscrits no la tenim, però sí que estem al voltant ja de més de 30 autocars plens. Es preveu arribar tranquil·lament als 1.800 a tot Catalunya, i com sempre totes les companyies ja prèviament fan reserves d'autocars, en venen d'arreu i esperem no quedar-nos sense. Com sempre també hi ha l'opció de transport públic, de vehicle privat, etc, etc. Durant aquesta última quinzena d'agost es calcula que el nombre de places d'autocar augmentarà considerablement, tant a Osona i al Moianès com a tot Catalunya. Però com fer-ho per desplaçar-se amb autocar i on s'ubicaran enguany els participants de les nostres comarques? Funcionament és molt fàcil. Tota persona que vulgui anar amb autocar ha de mirar el seu poble, la seva territorial, si fa autocars. Si són socis o simpatitzants de l'Assemblea, els hi haurà arribat informació de tots els pobles que organitzen autocars i dels punts de venda de bitllets i també de samarretes. I llavors és cada poble, en funció de la distància, sortirà una hora o una altra per ser aproximadament a les 3, màxim quarts de 4 a Barcelona. Com sempre, s'han repartit els trams. Aquest any, ja ho sabeu, la concentració és fer aquest mes entre Passeig de Gràcia i carrer Aragó, i a Osona tenim assignats els trams que van del 106 al 109, que corresponen a Osona, Ripollès, Lluçanès. Aquesta ha de ser l'última gran mobilització ciutadana abans del plebiscit de l'1 d'octubre, però segons ha pogut saber Canal Taronja, Osona i Moianès, durant la campanya de la quinzena abans de la data, l'Assemblea i les entitats sobiranistes organitzaran altres activitats per incentivar el vot del sí. A banda, però, l'Assemblea també es mostra preparada per actuar en front de possibles actuacions de l'Estat central. Hi haurà actes, evidentment, cada dia i, si no a tots, a gairebé tots els pobles, que seran, sobretot durant aquests 15 dies intensos de campanya. Evidentment, hi haurà actes, però encara no es poden desvetllar. És molt imprevisible, hi ha molts escenaris previstos i veurem cap a on va cada moviment. Això ara ja és com una partida d'escacs, no? Haurem d'anar veient quin moviment es fa, hi haurà molts escenaris sobre la taula i el paper de l'Assemblea bàsic i imprescindible és el paper de mobilització i, com deia, doncs, quan hi hagi algun atac frontal, sortir a defensar si cal institucions, si cal els nostres representants o el que sigui. En definitiva, però, de moment, la idea és que la Diada serveixi per esperonar la campanya del plebiscit i, si així ho cregués l'organització sobiranista, es faria una manifestació alternativa o bé mobilitzacions complementàries a la del dia 11. Un
Continua el Festival de Música Marcos Redondo de Viladrau amb molt bona acollida. Dissabte, Ignasi Terraza Trio i Luigi Grasso van fer un homenatge als mestres del bebop amb Looking Back for Forward. El públic va poder revisitar alguns dels boppers amb temes de Charlie Parker i Cannonball Adderley. Així també van estrenar una sèrie d'originals de Terraza dedicats a músics com Clark Terry, Frank West, Benny Green o Tete Montoliu. Aquest concert es va poder veure a la Masia del Montseny. El proper concert serà el dia 25 d'agost i comptarà amb Susana Casas, soprano, Banyat Egiarte, tenor i Josep Buforn, piano. El primer equip del Club Patí Vic ja té els membres de la plantilla i cos tècnic a punt per encetar una nova etapa. Del grup de la plantilla de la temporada passada només es manté Mia Ordeig, una peça gairebé clau per liderar el nou projecte. Ho farà al costat de Borja López, exdefensa de Sant Sadurní, de 37 anys, conegut de la casa i esportista clau al costat d'Ordeig per aportar experiència al conjunt. Albert Grau, Jordi Urbano, Tirso Gómez, Jacel Uller i el porter voltreganès Ernest Burgaia, juntament amb dues places per als joves del club, completen la plantilla. Mia Ordeig ha parlat aquest dimecres a Canal Taronja, Osona i Moianès dels seus nous companys de pista i del nou projecte esportiu del primer equip del Club Patí Vic. L'Ernest, que ha pujat amb l'Arenys amb una a l'Hockey Lliga, porter esquerrà, que això a l'hora dels jugadors no hi estem acostumats i pels equips contraris doncs serà un hàndicap que ens pot ajudar a nosaltres. L'Albert Grau i en Jordi Urbano són jugadors d'aquí a la comarca també, que jo per mi tenen un potencial que encara no se'ls ha vist a l'Hockey Lliga i esperem doncs, que aquí aquest any es puguin destapar una mica més i que estiguin tranquils per fer-ho. El Tirso i el Gesel doncs, són dos jugadors joves que en categories inferiors era de la seva edat era de lo millor que hi havia, que també tenen un gran potencial. I el Borja, doncs, no t'anaves d'explicar res, un jugador amb experiència que ens aportarà molt i que segur que ens rendirà des del primer dia d'entrenament. Per altra banda, Gerard Pujol, després del seu pas pel Massanet i l'Olot, tornarà a casa ara per dirigir el primer equip del Vic. El tècnic ja va dirigir el primer equip la temporada 2012, quan el club va destituir Carlos Figueroa. És la seva primera experiència a l'Hockey Lliga, l'hem de deixar tranquil. Bàsicament aquest any és un any de molta tranquil·litat, que treballi, que es faci amb els jugadors i amb la situació, i que tingui molta sort pel bé de tots. La plantilla del primer equip biguetà ha canviat de dalt a baix i una de les competicions que ara per ara causen més impressió és la Lliga Europea. Les dificultats segurament hi seran, però l'equip es manté optimista. Ens ho hem d'agafar com un repte. Som conscients que serà complicat, que cada any és més complicat, que els equips de fora de la Lliga, de l'Hockey Lliga, sobretot els que estan a Lliga Europea es potencien molt fort, els portuguesos i els italians, i a partir d'aquí doncs, els equips espanyols, bueno, els que no som ni Barça ni Reus, doncs, estem perdent una mica de potencial. No? A veure com surt el sorteig, perquè moltes vegades el sorteig sembla que no, però et condiciona una mica el que és la lligueta de la Lliga Europea i a veure-les venir. Tot i la crisi econòmica i social de l'entitat, el primer equip i els seus components tenen ganes de fer les coses al màxim de bé possibles. Però perquè esportivament les coses surtin bé, la plantilla també necessita el suport d'una afició que també ha de significar clau per la plantilla i el cos tècnic. Em sembla que si tots estem tranquils i tenim paciència i sabem lluitar i animar ja des de fora, els 50 minuts de cada partit, doncs, les coses rutllaran. Amb l'estructura ja definida, doncs, el primer equip del Club Patí Vic començarà la pretemporada el pròxim 28 d'agost.
El metge pediatre Andreu Parareda va ser l'encarregat de donar el tret de sortida a la Festa Major de Manlleu als Jardins de Can Puget. El seu pregó va ser un repàs de vivències i records de mig segle. També va tenir paraules per amics i frases pels seus pacients oncològics. Al mateix temps va reflexionar sobre la vida i també sobre el que significa la mort. No va deixar enrere el poble, Manlleu, parlant del present però també del passat, fent referència a l'anul·lació dels judicis franquistes portada a terme recentment. Vol repetir fins on calgui que la mort en edat avançada és llei de vida i que la mort és vida també. Voldria repetir ara que Manlleu ha estat, és i serà sempre el meu terrer i a les nostres generacions, les englobades en el concepte de generació X, Manlleu ens va oferir, donar, regalar, diria jo, el just i necessari per carregar la motxilla de la vida amb el bàsic per poder anar pel món amb certa suficiència. La política i el moment que viu Catalunya amb el procés tampoc es va escapar i és que Parareda va dir amb convicció que vol que Catalunya sigui un país lliure i just. Atesos els moments sociopolítics que vivim, els he de dir que aquest pregó, on es mesclen vivències i records de gairebé mig segle, lectures i observacions, és relativament llarg, massa llarg potser, i està impregnat d'un elevat component polític, més del que hagués volgut inicialment. Entre el públic es trobaven dos nens que han lluitat contra malalties. El pregoner els va entregar un ram de flors. Coincidint amb la seva festa major, Manlleu ha acollit aquest dilluns una nova edició de la Festa del Serpent a l'embarcador del Ter amb la caminada i la posada en escena de la llegenda. El serpent de Manlleu va tornar a ser vençut pels vailets, que dilluns a la nit li van pispar el diamant a la Devesa. Va ser una de les edicions més multitudinàries, amb el públic entregat en indrets com l'embarcador, Dalt Vila o la plaça Fra Bernadí. L'organització ja està pensant les novetats per introduir de cara a l'any vinent, quan ja serà la 13a edició de l'emblemàtica festa, cada vegada més coneguda pel públic local i també de fora. Enguany, el grup Oques Grasses i el Salt del Diamant han tancat la jornada a la plaça Fra Bernadí. El dimarts va ser un dia especial per Manlleu i per la seva festa major. Quatre músics manlleuencs van pujar dalt l'escenari de la plaça Fra Bernadí per oferir un concert de festa major mai vist. Pep Poblet, juntament amb Txell Sust i Nito Figueres, Roger Usart, Guillem Roma i Paula Valls. Els quatre grans manlleuencs van presentar els seus últims treballs en un concert que és la continuació del que ja van oferir Pep Poblet i Guillem Roma fa 2 anys. El públic, que no va deixar espai a la plaça, va poder gaudir de 2 escenaris que es van anar alternant de les actuacions dels manlleuencs per separat i també conjuntament fent col·laboracions entre ells. Zic-tac, vas tu donou-tac, ernevic que no donou-ja. Zic-tac, vas tu dramanoi, tots brunzi, brunzi. I també hi va haver lloc per a les imitacions. A falta de Pep Sala cantant Boig per tu, el va substituir l'humorista Pep Plaza, que va cantar juntament amb la seva dona Txell Sust. Jo vaig dir, bueno, me la feu, però me la cuideu. I anem a fer aquesta cançó que es diu Las cortines de mi vecino, allò que fa ell, o Boig per tu. Servir i acabar, pots partir.